Seràs la clau que obre tots els panys. Seràs la llum il·limitada. Seràs confia on l'aurora comença. Seràs forment, escala il·luminada. Seràs el rent que fa pujar el pa. Seràs el sol qui seràs la collita. Seràs la fe i la medalla oculta. Seràs l'amor i la ferocitat. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Amor i amor quan plou i quan fa sol. Amor quan és de dia o és de nit. I a la taula i al llit, al primer crit. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru. El pimentó torrat, tallat en tires. És el desig de l'arbre i del cel i del canter i el pitxer i l'argila de ser i de ser del tot, plenament, tenir pàtria. Estem ací, estem per tu. Mancomunitat de Municipis de la Safor.